crec que és un dia doblement important, no? En primer lloc, com a valencianes i valencians, celebrem la nostra Diada Nacional, celebrem, per tant, també l'orgull de ser valencianes i valencians, de tindre una llengua pròpia, de tindre unes arrels pròpies, no? Però també, en el cas d'Ontinyent, ho utilitzem per poder retre homenatge a aquelles persones, a aquelles institucions que al llarg dels anys s'han destacat pel seu treball en bé de la ciutat i que d'alguna manera són per a nosaltres com exemples, són com miralls en els que reflectir-nos, no? D'ahir que tingui aquesta doble importància, el poder avui honorar també a una jove investigadora, a una persona com Antonio Carbonell, metge des de fa 30 anys i en una gran implicació social, Maria Àngels Mora, a la música d'Ontinyent a través de la colla o de l'agrupació, o el Club de Tenis Helios, que d'alguna manera també reflecteix aquest món esportiu que enriqueix la nostra ciutat. Per això per a nosaltres és un dia doblement important, com a valencians i com a ontinyentins. Bé, jo crec que per a Ontinyent és un dia molt important, ja no sols per als ontinyentins i ontinyentines, no? Finalment és el dia de tots els valencians i totes les valencianes i des de l'Ajuntament hem organitzat una programació per a poder-lo commemorar. Ahir, dia 8, disfrutàvem d'un teatre, d'un espectacle familiar de públic infantil al Parc del Llombo, que vam poder disfrutar molts xiquets i xiquetes, moltíssimes famílies, amb un ambient meravellós, una vesprada, una vespra abans de la festa. Crec que no podia haver sigut d'una millor manera. I avui hem estat acompanyats pel grup de danses, per el regall, per la colla, per els gegants i cabets, per a commemorar i fer més gran si cap aquest dia, per a culminar en la celebració del plenari extraordinari amb tots els guardonats i guardonades. Bueno, pues significa muchísimo. Es un reconocimiento, estoy orgullosísimo, es el reconocimiento de una labor muy larga de muchos años como cirujano, que es mi profesión y es mi debilidad. Y bueno, mi debilidad es mi profesión y mi familia. Me han reconocido que haya sido presidente de la Caja, en la que hicimos una labor estupenda. La Caja de Ahorros es una gran institución. En fin, muy bien, un orgullo, de verdad. Pues jo el diria que quan ho vaig saber de l'alcalde em vaig emocionar molt, però també pense que soc filla d'Ontinyent, he fet coses per Ontinyent, estic molt satisfeta i no és que m'ho mereixca, n'hi ha molts que s'ho mereixen, però estic molt considerada i me l'ha agafat el quadre com en una il·lusió tremenda. És algo digne i algo meu. Pense que tots tenim que estar ahí i a fer coses per al poble, sobretot Ontinyent. Tirar avant Ontinyent en un futur pròxim per a que la joventut estiga bé i tots estiguem adaptats a la societat. La veritat és que m'ha encantat perquè per a mi, jo vinc sovint a Ontinyent i la veritat que aquest reconeixement és per a mi la meva família un orgull. Bueno, tinc la meva família ací, les meves amigues ací, la veritat, visc a Dinamarca però vinc cada 5 o 6 vegades a l'any. Actualment soc investigadora principal al Centre d'Activitat del Deport al Ritz Hospitalet de Copenhague, en Dinamarca, i em dedico a investigar quin és l'efecte transgeneracional de si els pares es mantenen actius, si este té un benefici en el metabolisme en els fills. La verdad que estamos muy contentos por este reconocimiento. Es la máxima distinción que puede ofrecer el pueblo de Ontinyent a una institución. La verdad que estamos muy agradecidos en nombre del Club de Tenis, de todos sus socios, expresidentes y fundadores. La verdad que acogemos este galardón muy contentos, con muchas ganas de seguir trabajando por el bien social y por el bien deportivo de nuestro pueblo y bueno, en definitiva muy agradecidos a todos. Somos un club que lleva más de 50 años ya promoviendo no solo el deporte entre nuestros mayores y pequeños y no solo el deporte de escuela sino también de competición, pero además también promovemos lo que es la amistad y el compañerismo. Somos, aparte de un club deportivo que fomenta el tenis, somos un club social. Y yo creo que estamos integrados ya en nuestra sociedad desde hace más de 50 años y tenemos un papel fundamental tanto en el deporte como en el compañerismo y la amistad. Pues bueno, això, més que esperat, pues, escolta, una alegria, perquè sempre que el reconeguen un poc la tasca que fas de més de 30 anys musicalment i creant ambient en la ciutat i trasladant la nostra música a altres llocs de la comarca, del país, pues,
encantats, agraïts, que és el que dic en el meu discurs, i gràcies perquè jo crec que som motivats de més associacions a poder treballar, a poder fer coses per algun dia estar gràcies on estem nosaltres. I al meu grup concretament, el que dic, un reconeixement de molts anys, de molta gent que ha passat pel nostre grup i que hem aconseguit mantenir durant més de 30 anys, que no és qualsevol cosa, i seguir fent música, fent ambient, fent ciutat, fent poble, fent cultura, que és el que ens agrada, i disfrutar sobretot de la música, que això és el que ens agrada. La veritat que un orgull, com a representant de l'agrupació musical d'Ontinyent, el rebre avui el Premi 9 d'Octubre és un poc el que sempre he dit, no? Un treball de tots, un treball de passat, un treball de present i sobretot un treball de futur. L'agrupació ha demostrat aquests últims anys ser una de les associacions més fortes de la ciutat i jo crec que això és un premi per a tots i per a totes.